Bueno, ja heu vist el que generen les tres persones que tenim aquí. Vale? Són per tothom que està en temes de justícia restaurativa, resiliència i mediació. I, bueno, són coneguts. Amb nosaltres, amb ells obrim un espai, li hem dit entrevista dialogada, perquè la idea és llançar unes preguntes, però també obrir-les al diàleg. Vull dir, ja que són tres persones que coneixen justament de la matèria, que sigui algo enriquidor. Vale? O sigui que la proposta que vam parlar és llanço preguntes i és veritat que en un inici les llançarem a persones concretes, però que tothom se senti molt lliure de portar. Amb nosaltres tenim, encara que tots ho sabeu, vale? Tenim a l'Esther Jiménez Salinas per parlar de lo que és justícia restaurativa. Ella és catedràtica emèrita de Dret Penal i Criminologia i directora de la Càtedra de Justícia Social i Restaurativa de la Pere Tarrés, Universitat Ramon Llull. En Jordi Graner és autor de nombrosos llibres i especialista en resiliència. És filòsof, escriptor, conferenciant i assessor. És president de l'Associació per la Investigació i la Resiliència AIRE. I aquest Sant Jordi ha presentat la darrera edició d'un llibre que és Hagamos que sus vidas sean extraordinarias, 12 acciones para generar resiliencia desde la educación. Benvingut també. Jordi Palou Lobardós ens vindrà a parlar de víctima substitutòria. Ell té una àmplia experiència com a mediador i facilitador en la reparació del conflicte bèl·lic ruandès i en la realització d'audiències memorials. És director de la Fundació Carta de la Pau, dirigida a la ONU, i a Equitas Mediació. Benvingut també. Benvingut als tres. Dividirem aquest espai en tres moments. Un primer moment en què llançarem el que dèiem, preguntes individuals, obertes a que tothom aporti, per després llançar dues preguntes més genèriques als tres i que s'estableixi un diàleg. El nostre objectiu és aprofundir en el que és els conceptes de justícia restaurativa, resiliència i víctima substitutòria i poder enllaçar ponts entre els tres. Començant pel Jordi Graner. Jordi. Déu us guard. Bueno, ja us dic que jo em relaxo en aquest espai, vull dir, perquè tenen molt a portar i bueno, ja veureu. Tu parles de resiliència generativa. Ens agradaria conèixer quina és la diferència entre resiliència generativa i la resiliència en comú. Bé, en primer lloc dir que quan es parla de resiliència a mi em fa molt de por. No m'agrada el concepte. Aquesta és la primera. Normalment jo dic, jo no vull ser resilient. I no em diguis mai resilient. Perquè si em dius resilient, hi ha alguna cosa que pots fer que no faràs. És a dir, normalment els poders públics han de fer coses i s'inventen una ideologia, que és la resiliència, per dir, tu mateix pots fer el camí i aleshores jo no t'haig de donar a tus recursos. Per tant, ho sento molt, ho sento molt, perquè esperava un altre discurs sobre la resiliència, però a mi no m'agrada gens aquest concepte. I a més em planteja qüestions morals molt importants. En tantes coses, perquè repeteixo, aquest concepte s'ha utilitzat per fonamentar tres elements que penso que són terribles i perniciosos, inclús no permeten espais ni temps per als actes reparadors per la justícia restaurativa. M'explicaré. Normalment la resiliència és utilitzada per bastir, per tant, per construir el capitalisme emocional, la societat pal·liativa i el que s'anomena també la cultura terapeutitzada. M'explicaré i veureu quina relació i on vull anar. En primer lloc, vivim en el capitalisme emocional, vivim en la happycràcia i se'ns diu tots hem de ser Kratos, poder dels feliços, se'ns diu en aquesta societat de l'alt rendiment, tots hem de ser feliços. Se'ns ven aquest positivisme edulcorat en la qual aleshores tots hem de ser feliços. Això és què comporta aquesta nova forma de dominació, d'explotació, que és la felicitat, ens defineix fins i tot la bona manera de ser un ciutadà. I el bon ciutadà és un ciutadà que és un bon treballador, que és feliç, que és productiu,
que a més tindrà salut i que a més serà un bon ciutadà i, per tant, és resilient. Què passa amb aquesta idea de la societat d'aquest capitalisme emocional? Que tots aquells que viuen al marge, totes aquelles persones que són, per exemple, els delinqüents, els idosos, els aturats, tota aquesta gent no són feliços i, per tant, tenen la culpa de no ser-ho. I aleshores ens aboca a tots aquells pàries al marge del que és aquesta societat. En aquest individualisme ferotge del capitalisme emocional no hi ha lloc per la construcció del nosaltres, no hi ha lloc per la solidaritat. I, per tant, els que ja tenim una certa edat i ens agradava la movida madrilenya, recordo un grup que es deia Golpes Bajos i tenia una cançó preciosa que es deia Malos tiempos para la lírica, són malos tiempos para espais i temps reparadors. La societat paliativa, la societat del rendiment ens diu que tot allò negatiu ha de ser eliminat. Tot el negatiu ha de ser eliminat. Les persones negatives, les idees negatives i sobretot la negativitat per antonomàsia, que és el dolor. Sabem com és una societat segons quin valor li dona el dolor. I nosaltres som una societat paliativa que viu d'esquenes al dolor. I una societat que viu d'esquenes al dolor apaigava tota possibilitat de revolució. Avui en dia els revolucionaris han desaparegut i tenim els grans gurus motivacionals amb aquest positivisme edulcorat. Què se'ns diu això? Els camins de millora hi són. Oh, i tant que hi són els camins de millora. Però els camins de millora són individuals i no pas socials. I això és què suposa? Això suposa que no es miren les causes socials. El que parlàveu abans de la violència estructural. Això no ens interessa. Tu pots fer-ho. Sigues feliç i sigues resilient. En aquest entramat no hi ha lloc ni per la solidaritat, ni per la pietat, ni per la compassió. Per tant, una altra vegada, Golpes Bajos, Malos tiempos per espais i temps de justícia restaurativa. I per últim, la resiliència també fonamenta la cultura terapeutitzada. I això és què vol dir? Se'ns diu que som analfabets emocionals i necessitem, per tant, restaurar, refer aquest dèficit emocional. Això genera el que ara s'anomena la generació floc de neu. Són els natius digitals. La generació floc de neu és una generació que se'ls ha venut la idea de que són únics, des d'una educació paranoica totalment, se'ls diu sou únics, sou vulnerables emocionals i aquesta gent no volen sentir res d'idees que li portin la contrària o que els hi facin surar la seva vulnerabilitat emocional. Aleshores, tornem a estar el mateix. En aquest individualisme ferotge dels flocs de neu, se li diu floc de neu perquè en neurociència diem cada persona és única, com cervell és únic, com un floc de neu és únic. Així sabeu d'on ve el nom. Aleshores, aquesta extrema fragilitat, aquesta vulnerabilitat emocional, també malos tiempos per a la lírica, malos tiempos per a espais i temps de restauració. Per tant, resiliència, no gràcies. No sé si algú vol aportar alguna cosa. No, gràcies. Ja marxar. La pregunta, és possible vestir, construir un concepte alternatiu de resiliència emparentat amb justícia, amb espais i temps reparadors? Sí, sí que és possible. Sí que és possible fer-ho. I quatre idees, i amb això acabo. La resiliència ha de ser entesa com un procés i no pas com un atribut personal. Parlem de procés dinàmic. Segona, nosaltres ja no parlem de resiliència, parlem de resiliar, perquè rematem acció. Volem transformar el món i, per tant, reclamem acció. Com definim ara la resiliència? Nosaltres ens referim a resiliar com generar possibilitats, generar oportunitats. Que diferent és del que us havien venut, que era resiliència. Resiliar és generar possibilitats, oportunitats. És crear, construir oportunitats de millora d'un sistema. I aquí ve la quarta i per última característica del nou resiliar. Repensar la resiliència, aquesta ciència de la resiliència, vol dir apel·lar a un concepte multisistèmic, multinivell i multidisciplinari.
El que ens interessa és com afecta la justícia resilient. Primer, el sistema judicial és resilient, i Esther i Jordi us ho llanço. Ja direu. És bona l'Esther, és bona. Estic amb tu. Ens interessa com els subsistemes es reforcen en l'acte de resiliar. Aleshores, és a dir, quin tipus de justícia necessitem perquè reforci el resiliar de les persones. Això és el que necessitem. I per últim, també s'ha comentat a la taula anterior, el resiliar ha de ser comunitari. El resiliar ha de ser comunitari. Ho heu dit abans, les persones que han parlat. Resiliar depèn més del que reps, del que tens. Repeteixo, resiliar depèn més del que reps, del que tens. Resiliar depèn de les institucions. Resiliar depèn del sistema judicial. Els serveis són els que permeten resiliar. I ja no dic res més. Llavors no parlaríem d'agents de resiliència. M'agrada que em facis aquesta pregunta. No estava preparat. Ah, oi tant. Ah, jo recordo una vegada amb el Jordi Palou, a la Generalitat, que estàvem en unes jornades de mediació i vam fer una pregunta, recordes, de dir, mediadors que esteu aquí, quines disciplines heu estudiat? I primer van sortir advocats, i la major part eren advocats, després van preguntar psicòlegs, i després, per últim, hi havia educadors i pedagogs socials que eren mediadors, cosa que ens va... I jo li dic al Jordi, el que ens interessa no és, tant me fa que siguin advocats, psicòlegs, el que siguin, el que m'interessa són gent que hagi vist la llum. I jo li deia, tu, Jordi, ets una persona que has vist la llum, l'Esther igual, també ha vist la llum. Aleshores, hi ha llum, malgrat tot el que he explicat, resiliència, no gràcies, hi ha petites passes que són brutals, que són per canviar aquestes qüestions més estructurals, com s'ha dit abans. I les mesures alternatives a aquests espais i temps de reparació són brutals i són més que necessaris per vèncer aquesta ideologia neoliberal tan imperant. Per tant, oi tant que fa falta agents de resiliència. De fet, a mi em feies pensar una mica en el que s'havia dit a la taula anterior, que deien que jo no em considero gent de resiliència, sinó que, sinó que forma part del procés, no? Ha format part del meu procés, que coincidia molt amb el que estàs dient, justament. No? Són processos dinàmics, són processos. No són atributs. Si no seria una llosa, és el que es fa, la resiliència, la clàssica, posa una llosa damunt de les persones brutals. A més del que m'ha passat, ara haig de ser resilient i feliç. És l'hòstia. Llavors, tota persona que hagi vist la llum pot fer d'agent de resiliència? Totes les persones poden veure la llum, totes les persones poden sortir de la caverna. Hi ha un tipus de persones més indicades que altres i les hem tingut aquí. Nosaltres a vegades no parlem tant de resiliar com dels crossworkers. Avui el que hem vist aquí són persones crossworkers. Els crossworkers són persones del medi que ja han passat per i que aleshores tenen aquella legitimitat necessària per afrontar processos semblants als que han patit. I per això és tan important la presència dels crossworkers i la feina és brutal. Quan una persona ve a dir, tu que me vas explicar, l'altre li diu, lo que tu has pasado, lo tuyo 100 veces. Aquí has adquirit una legitimitat brutal. Brutal. Per tant, és molt important els crossworkers, aquesta etapa evolucionada de resilients. I jo ja estic, eh? Bueno, el Jordi Granet té la capacitat de deixar-nos així, no? Sense paraules. Bueno, per incorporar una mica el que seria... perdoneu. Justícia restaurativa, volíem preguntar a l'Esther Jiménez Salinas, que ha sigut una clara impulsora des dels seus inicis, no? Ara ho parlàvem amb el Jesús Martínez, no? Que era com un acte molt, molt, molt rodó, de tenir-te aquí.
No, bueno, ja està. No, dic que ja ho repetiré després. Bueno, pues això, que és un acte molt rodó. O sigui, que tu has estat als inicis, no?, de lo que és la justícia restaurativa en aquest país i has seguit impulsant fins a la data, no? A veure, primer de tot, molt bon dia. A mi em fa molta il·lusió veure cares conegudes, altres no tant. Vull dir, les cares més conegudes, doncs, hem entrat, que dic jo, amb el túnel del temps, també, perquè d'això fa molts anys, eh? D'això fa... La primera vegada que jo vaig sentir parlar de justícia restaurativa va ser als anys 90, eh? 90-91. Vaig anar a Alemanya, tenia una beca, vaig practicar, i la meva idea és tenir en compte com són els alemanys, vaig pensar, si són els alemanys, per què no ho podem fer nosaltres? No, amb la rigidesa que tenen, tu parles de determinades, vull dir que s'ha de veure com és la justícia a Alemanya també i com fan determinades coses, però vaig assistir a... Em recordava molt la taula rodona d'abans, no? Vaig assistir a moltes pràctiques i jo deia, si ho fan, en un sentit, a més, molt natural, molt normal, no parlaven de mediació, i això és una de les coses que potser també podem discutir més endavant, no? Ells feien servir la paraula alemana, que era conciliació, no? Una mica diferent de la mediació, però és igual, eren els inicis. Llavors, també eren els inicis aquí a Catalunya de poder fer moltes coses, i en poquíssim temps va sortir la primera llei, que és la 492, vosaltres ho coneixeu bé, i després la 5-2000, i es va incorporar com una pràctica relativament normal. Permeteu-me que faci un petit parèntesis aquí d'una certa frustració. En aquella època, i els que formàveu part, tots van pensar que la justícia juvenil contaminaria la justícia adulta. Això era un primer pas, que això era una cosa. Des del meu punt de vista, això no ha estat així. A la justícia penal tradicional, que és el càstig, vosaltres parlàveu de com és un judici. Tot això, jo crec que la justícia penal... més a prop. Perdó, no ho hauré de repetir tot, no? Això és, doncs, una mica la frustració que ens contamina. Per què? Perquè el sistema penal és sistema de càstig, sistema de la lluita contra la impunitat. Hi ha molts països que, per exemple, veuen la justícia restaurativa com una porta giratòria. Això és dolentíssim, perquè no ho és. No ho és. Però el sistema penal tradicional està molt anclat amb l'ofensor i la víctima, i ho lamento molt i estic completament d'acord amb el que heu explicat abans, encara li costa molt trobar el seu espai. No? Per tant, justícia juvenil, molts avenços, també s'han fet. Aquí a Catalunya, amb el sistema penal d'adults, s'ha reconegut també mínimament el 2015 amb l'Estatut de la Víctima, per tant, no és veritat que no s'hagin fet coses, no? Però jo parlo en sentit més general. Justícia juvenil era un bon model, però francament un bon model per 4 anys i hagués pogut contaminar a tota la resta del sistema penal que arriba fins a que les persones tenen 80 anys. Per tant, hi ha un recorregut immens, no? Aquesta seria potser la primera reflexió. L'altra que em fa una mica de por és que no es converteixi en una paraula de moda, restauratiu. Jo he sentit molts discursos on tothom parla restauratiu, una mica en la línia teva. Jo crec que la justícia restaurativa, que és la pregunta concreta, és molt exacta, té uns marcs molt clars, i és evident que hi ha pràctiques restauratives, que és una altra, però que no es pot fer servir la paraula. Em recordaves tant que no et vull copiar, no? No es pot servir permanentment una paraula que potser no és el que realment significa. Una mica A veure, per què costa? Jo els hi trasllado una mica com acostumen a fer, no? Per què costa tant canviar la justícia penal? Per què costa tant... en el segle XXI, que hi hauria milers de maneres de respondre. Una seria la justícia restaurativa, però a mi se m'acudeixen moltes altres, seria una altra conferència. No et preocupis que no m'aniré cap a un altre lloc. Però si el canvi real té un punt, és la víctima. Perquè el sistema penal s'ha construït per la víctima, no s'ha construït per l'ofensor. Això és una història que ens han vengut del segle XIX. No és veritat. Això no significa ni treure drets a la figura de l'ofensor ni res, però en realitat s'ha construït en base a un mal que s'ha fet a la víctima o víctimes o a la societat. I per què costa tant de girar?
pregunta. Això en termes generals a justícia restaurativa. I bueno, tu pregunta més. I llavors, el paper de la víctima substitutòria ajudaria a fer més present la víctima al sistema o al contrari, o hi ha el risc de que la tregui fora, a la víctima directa? No, jo crec que treure-la fora no. Diguem-ne, la víctima substitutòria enxampla una mica el camp i permet en determinades situacions, sigui perquè o la víctima no vol o és difícil o no es pot trobar o no existeix aquesta víctima, o fins i tot també em van preguntar molt amb els processos històrics. No? Vaig treballar una mica, no només els d'aquí, acabo d'arribar a Mèxic, no? I allà tot el tema dels indígenes i així, clar, és l'única via per sortir una mica de fets que porten molts anys. No? Per tant, jo crec que no. L'únic risc que jo li veig és, i torno a la pràctica molt diària, no? que treballar amb la víctima molt sovint és molt difícil i fa molt de mal, i que a vegades la víctima substitutòria és una mica més fàcil precisament perquè està absent d'aquest dolor. Precisament perquè llavors hem aconseguit arribar a la víctima directa. Jo crec que hi ha molts processos que està bé la víctima substitutòria, però que els primers esforços han d'anar sempre, sempre, sempre cap a la víctima. Perquè si no, doncs per l'ofensor també és més fàcil. Per l'ofensor també és més fàcil enfrontar-se que no pas a la víctima directa. Això ho hem dit moltíssimes vegades. A mi el que més em va impactar, i quan parlàveu, jo sentia que era una música coneguda, no? Perquè no és veure la persona, que és exactament la persona que li has fet el mal, i la víctima sovint és i per què jo, i per què m'han escollit a mi, i per què sóc jo en aquest cas la víctima, no? Això amb la víctima substitutòria costa una mica més. Per tant, benvinguda sigui, s'enxamplar una mica el camp, sobretot també en processos col·lectius molt amplis, però sempre pensant que no oblidem a la víctima primera, perquè aquesta és la que l'atenció necessita, l'atenció més directa. Tu creus que aquesta víctima substitutòria podria tenir la mateixa entitat jurídica que la víctima directa? O quines condicions s'haurien de donar? A veure, abans s'ha parlat una mica del tema econòmic, no? De la compensació econòmica. Jo crec que en el cas de la compensació econòmica, no sé exactament si em preguntes un estatus exacte, però jo crec que quan hi ha una compensació directa i econòmica, això és difícil. Perquè això està en funció, a més abans s'ha parlat, no? Quasi es valora, no? Quina quantitat de mal t'he fet? Perdó, ara se sent millor. No, jo crec que això, en el cas de reparació econòmica, tindria certes dificultats. Amb la resta no li veig des del punt de vista jurídic, perquè és un procés paral·lel, no és el procés judicial exacte, no? Per tant, s'haurà de pensar, no? Però no li veig grans impediments per reconèixer-ho. El que passa és que si per entrar a la justícia penal d'adults hem esperat el 2015 per l'Estatut de la víctima, quant temps haurem d'esperar per introduir la víctima substitutòria des del punt de vista legal? No sé, podem fer una pròrroga, no? Però sí. I jo els hi torno a traslladar perquè m'agradaria discutir per què costa tant que les coses que van bé de justícia juvenil no es puguin traslladar al sistema penal d'adults. M'agradaria deixar aquesta pregunta i que algú em pogués donar una resposta, que me la pregunto cada vegada que estic en un lloc així. Perquè ni la víctima protesta, ni hi ha més delinqüència, ni el sistema penal ha caigut, o no. Llavors, per què no es pot fer? Per què no? Per què alguna cosa que en el sistema de justícia juvenil, objectivament, i la recerca ho demostra, és bona, no es pot traslladar al sistema penal d'adults? Que és el que en el llibre que tinc un tros, vaig copiar una cosa que es va escriure, no sé si als anys 70, i que seria exactament aplicable avui. Passat 50 anys,
com perquè segons què es continuï repetint i repetint. I la víctima substitutòria podria obrir, podria fer aportacions amb una justícia social o a la societat? Tu veus avantatges? A veure, justícia social és molt ampli. A mi m'encanta el terme de justícia social, no? Perquè justícia social, primer que té una tradició molt important al passat, no? És veritat que té unes certes arrels religioses del segle XVIII i així, però després des del punt de vista de la filosofia, doncs la justícia social potser és el més important perquè totes les declaracions que es fan en favor dels drets humans, etc., tenen un component social que queda completament oblidat. I per tant, si no podem exercir aquesta justícia social, de què ens serveixen, que bueno, és un bon moment per parlar de què serveix tota la programació en les constitucions, etc., si després això no es porta a la pràctica. No? Per tant, jo crec que la justícia social és el punt principal per poder canviar també la justícia penal. Jo vinc d'una època, això ha canviat una miqueta, no? Però que fins i tot el sistema de justícia penal tenia una gran identificació amb la pobresa, amb la misèria, encara queda, no? Doncs alliberat de... Però allò nosaltres li dèiem una paraula que ara no se'n diu tant, però criminalitzàvem la pobresa. Jo... Aquests dies ho recordava una mica, no? I penso que encara li queda un punt des del punt de vista estadístic, no? És veritat que el Codi Penal té molts més delictes, en aquests moments doncs, es protegeixen altres béns jurídics, no? El medi ambient, el sistema econòmic, etc. Però encara li queda, jo sempre també, els que em coneixen, saben que quan entres en una presó, sigui on sigui, de seguida veus qui està dins, no? No cal, n'he visitat moltíssimes a la meva vida, perquè ho vaig fer durant una època al Consell d'Europa. I entres a la primera, poses el primer peu, I veus de seguida una olor, un color, depèn dels països, i allò és un estigma que forma part encara, no? Per tant, jo crec que en els termes de justícia social això és molt important. I m'havia apuntat una cosa aquí, a veure, perquè pensant una mica, no? Justícia social, víctima substitutòria, i acabo aquí i torno amb un exemple alemany, però d'això segur que el Jordi, quan ho digui, li agradarà. Els alemanys han fet una cosa que se'n diu, ho miro, Stolpsteiner. No sé si sabeu el que és, algun sí o no. En castellà li diuen traspiedres i parlant ahir, com ho podíem dir en català, em van dir ensopedres. Jo no sé si això seria molt correcte o no, no? Però, de fet, els Stolpersteiner són, n'hi ha a tota Alemanya 75.000. Són moltíssimes. I són unes llambordes a terra que sovint estan, per exemple, a Berlín té 8.000. I sovint estan a prop del lloc on vivia doncs, en temps abans de la Segona Guerra Mundial, una persona jueva que hi expliquen amb les llambordes, hi ha una petita història de quan van ser detinguts, quan van ser deportats i quan van ser executats. I llavors tu vas passejant i ensopegues, és veritat, i ho veus. I té molt, jo crec que té moltíssim de reparació, perquè és que és impossible oblidar-ho, 75.000, i té molt també doncs, de consciència de que això no ha de tornar a passar. I té molt de justícia social. No sé si aquí s'ha començat a fer, m'han dit que n'hi ha 11, potser? No molt més, la tira, veus? Doncs jo crec que recordar de tant en tant, perquè també és la memòria, no? Jo explico allò d'Alemanya potser perquè és tan gran, no sé si heu estat a Berlín, però és que és impossible passejar per Berlín i no veure allò, no? I les petites ciutats també, no? Llavors potser per acabar m'agradaria
unificar molt justícia social i justícia restaurativa. Perquè aquesta antiga, que dèiem nosaltres, criminalització de la pobresa, no estigui identificat amb això. No és patrimoni dels pobres, ni molt menys. El delicte no ho és. Jo crec que aquesta és una reivindicació molt important, no? I poder unificar doncs, justícia social amb justícia restaurativa. Rescatant la memòria que deia l'Ester, el Jordi Palou, l'Obardós, està portant audiències memorials. No? Com treballeu aquests processos reparadors? No? Perquè és el que nosaltres assimilaríem una mica en víctimes substitutòries. Com ho feu? En primer lloc, també saludar a tots els amigues i amics que esteu aquí, que compartim camí, que en aquest cas en sabeu molt i, per tant, hem compartit i compartim experiències i coneixements i és un plaer. És un plaer. Potser abans de respondre això i enllaçant amb l'última part de la teva pregunta, inclús sobre el concepte de víctima substitutòria, tant de bo que el concepte de víctima substitutòria o el que seria l'experiència ens serveixi per desmuntar l'etiqueta de la víctima substitutòria, l'etiqueta de la víctima i l'etiqueta del perpetrador. No? Aquest és segurament un dels grans riscos que tenim. No? Etiquetar i acabar formalitzant de tal manera que s'acaba agafant un rol i no estem parlant de persones, no estem parlant d'éssers humans que viuen experiències i que aquestes experiències són complexes, són duals, són alhora individuals i col·lectives. No? Formen part, vosaltres explicàveu una experiència individual que és traumàtica individual, però hi ha processos vitals que a l'hora de ser individuals també són col·lectius. I llavors parlem també de forma solapada del trauma col·lectiu, a més del trauma individual. No? Llavors això em feia pensar, potser aterrant una mica a la pregunta, en aquest desdibuixament d'aquestes etiquetes i anar o intentar anar a l'ésser humà, a la seva experiència i a la transformació d'aquest ésser que alhora és individual i és col·lectiu. Per exemple, les audiències memorials el que fem bàsicament és convidar les persones, i estem parlant de primera generació, segona generació, tercera generació i fins a quarta generació, que han viscut fets traumàtics, en aquest cas, per exemple, fem referència doncs, a la Guerra Civil i a la dictadura franquista, a la repressió de la dictadura i a la lluita per les llibertats, com anys i dècades després aquell trauma alhora individual i col·lectiu s'ha viscut en primera persona i alhora s'ha anat transmetent de generació en generació fins a la quarta generació. L'última audiència memorial que vam fer a Olesa de Montserrat el mes passat, estem parlant de Olesa de Montserrat, que és un poble relativament petit, no ens havia passat mai fins ara. No va ser possible que cap persona de la primera, segona i tercera generació volgués parlar i estigués disposada a parlar en públic. Van parlar tots besnets, joves, noies i nois, besnets que van fer tot el treball de recerca sobretot amb les seves àvies i els seus avis. Per tant, aquests besnets són víctimes directes o són víctimes substitutòries o són les dues coses alhora? No? Probablement són les dues coses alhora. No? En el que han rebut i en el que estan representant en nom dels seus pares i els seus avis. Recordo un jove que ens explicava al final de l'audiència memorial dient, quan vaig dir a casa que em convidaven a parlar sobre el que havia passat a la família, el que havia passat al besavi i a l'avi,
que havien sigut executats i morts, etc., i un altre a l'exili. Sobretot el meu pare em va dir no participis en això. No, no. I a més a la iaia no li agradaria que participessis. No? Després de l'experiència, van ser els seus propis pares que es van adreçar amb ell dient el que hem sentit, el que hem escoltat, no només t'ha transformat a tu, sinó que també ens ha transformat a nosaltres. No? Això em fa saltar, per exemple, l'audiència, per posar diferents exemples que em desdibuixen aquesta imatge, diguem, de l'audiència, de l'etiqueta, no? de la persona, i alhora introdueixen l'aspecte complex d'analitzar o intentar diferenciar quan parlem de violència directa, però parlem també de violència estructural i parlem de violència cultural que s'ha produït i vosaltres n'heu parlat, d'aquests tipus de violència diferent de la violència directa, de quant complexa és fins i tot quan parlem del perpetrador. No? Hi poso també un exemple, no? De l'Audiència Memorial de Sant Joan de Vilatorrada. També estem parlant d'un poble relativament petit i en aquest cas, un veí de la localitat es va assabentar que es faria aquesta audiència memorial i es va adreçar a l'Ajuntament molt enfadat, dient el meu avi el van matar els primers mesos de la guerra, ningú s'ha posat en contacte amb mi, i l'Ajuntament ha fet homenatges als que ara apareixen com a víctimes bones, no? Les víctimes que no eren les víctimes, diguem, per dir-ho d'alguna manera, d'esquerres, o que no tenien a veure, diguem, amb les víctimes reconegudes franquistes. I amb mi ningú s'ha posat en contacte. El meu avi no era franquista, però era missaire, anava a missa i per això va ser assassinat. I ningú s'ha posat en contacte amb mi. Vam fer una sessió preparatòria de l'Audiència Memorial i aquesta persona va explicar la seva experiència i va explicar doncs, el que havia viscut, i ell, una persona gran, uns 60 i pico d'anys, parlava del seu avi. En aquesta mateixa reunió preparatòria hi havia el net del perpetrador, o sigui, de la persona que havia assassinat el seu avi, que a més era el regidor de cultura d'aquell ajuntament. L'Esther va estar present també quan ho van explicar la seva experiència, i aquesta persona va escoltar el net de la víctima, per dir-ho d'alguna forma, i alhora doncs, va dir al final doncs, jo sóc el net de la persona que va matar el teu avi, em sap molt greu. Es va voler atensar a la víctima, el net del perpetrador, del net de la víctima, i va fer un gest de rebuig. En aquell moment no estava preparat, no, per rebre això. Va acabar aquella reunió preparatòria i el net de la víctima va dir: jo ja he dit el que havia de dir i ja està. Ja li vam insistir molt, és molt important que puguis explicar això en públic, és molt important que la gent del poble pugui conèixer això. Què va passar a l'audiència, a l'acte públic? De fet, va passar a l'inrevés. Van ser les dues últimes persones que van intervenir, i primer va intervenir el net de la víctima, va explicar la seva experiència, etc etc, i després va intervenir el net del perpetrador. I va explicar el que havia fet el seu avi, que en última instància el van matar els propis anarquistes, de tan bèstia que havia sigut el seu avi, que havia matat doncs, a més de 9 persones i tot això, i al veure el desbocat que anava el seu avi, els seus companys anarquistes que formaven part dels esquadrons, sembla ser que van matar el seu avi, i va explicar a continuació que la seva àvia va haver-se de prostituir a causa del que havia succeït just després de la guerra, amb tot el que va succeir després en el seu pare, amb el qual d'alguna manera venia afectat a nivell personal, a nivell emocional, a nivell de comunicació, i tot això s'havia traslladat a la tercera generació. Aquella persona
que conceptuem fins i tot com a perpetrador, i això jo crec que ho hem vist tots en l'àmbit del sistema penal i sobretot també tant les mediadores i mediadors com jo diria que els advocats, no? Quan a vegades ens costa, fins i tot quan tenim el perpetrador davant i veiem el dolor, el que ha passat en la seva vida, amb els seus pares, amb els seus avis, en la seva vida, el dolor que té incorporat en ell, que es manifesta i que acaba amb aquest concepte de la criminalització de la pobresa en moltes ocasions. No? O sigui que, bueno, no sé si aquest desdibuixament de l'etiqueta ens pot servir, si més no aquesta víctima substitutòria, per esvair les etiquetes i descobrir finalment les persones que tenim davant, que totes som persones i que tenim vides complexes i que potser podem, més enllà del sistema de justícia i el sistema penal, apropar-nos a altres vies per transformar-nos i transformar els processos que estem vivint. Vols apuntar, Esther? Volies comentar alguna cosa? Ara, és veritat el que dius. És veritat que les etiquetes fan molt de mal. És que el sistema penal es basa en les etiquetes. Llavors, això no es pot canviar. És com, no sé, ara que tenim la guerra d'Ucrània, no? Vencedors i vençuts, o determinades coses. Èticament, moralment, és així, al 100%. Però com ho compagines amb el sistema penal, on la garantia és ser víctima o autor? Per un i per l'altre, amb tot el que significa. És que estic completament d'acord amb tu, però tinc ho veig impossible compaginar-ho amb el sistema penal, fins i tot amb la justícia restaurativa. Es poden intercanviar moltes coses, però em resulta difícil. És evident que tothom té de tot, però amb el sistema penal nascut fa 200 anys, que va ser el gran avenç precisament per poder delimitar, llavors hauríem d'anar i pensar en sistemes ètics, sistemes fora del sistema penal. No se m'acut una altra sortida. Esther, jo crec que tu et preguntes però et respons a tu mateixa. Fa 30 anys que impulses la justícia restaurativa. Fa molts anys que companyes i companys, en el marc del procés penal, estan fent un procés paral·lel, especialment amb no? Tu deies l'aspiració de que el sistema que vivim de conciliació o mediació en l'àmbit juvenil pugui influir positivament en el sistema penal de justícia d'adults. Doncs aquesta és l'aspiració, aquesta és la transformació. Al final, evidentment, que és un avenç el sistema de justícia penal respecte del que teníem probablement fa 300, 500 anys, no? Probablement els passos d'avenç que estem fent en les últimes dècades tenen a veure amb aquests sistemes molt més evolucionats en el que es troben en un mateix espai a partir de les etiquetes perpetrador i víctima, a partir de les etiquetes, però que aquest espai serveix precisament per esvair-les, serveix per reconèixer-se com a éssers humans, serveix per reconèixer les experiències de dolor i de trauma, però també les potencialitats de superació que tenen a veure amb, més enllà de l'etiqueta de resiliència, com a agents de persones que són capaces de superar aquests obstacles. Són aquests espais nous que estem generant, que potser encara avui són minoritaris, però que el sentit i la vocació és que es transformin en espais molt més rics, no únicament a través de la mediació i la conciliació. Espais de diàlegs de qualitat. Podem posar l'exemple també de l'ésser en pau, no? Que fem en relació doncs, a la situació del conflicte polític i social a Catalunya i a Espanya o amb la pandèmia. Estem parlant de traumes col·lectius, no? Al final. És humà de marcar. Posar línies és el més fàcil per a un ésser humà. I quan poses una línia, hi ha els de dins i hi ha els de fora. Això és així.
i no podem fer altra cosa perquè som humans. Però jo crec que sí que es pot canviar i podem fer coses. És molt diferent marcar una línia en una roca perquè romangui per tots els temps a posar una línia en la sorra perquè quan vingui una onada s'emporti la línia. I això es vol dir, aquest desdibuixar que tu preciosament deies, Jordi, és el que hem de reivindicar des de posicions d'humilitat. Hem de ser humils i temorosos de vigilar quan hem fet la línia, estar sempre apremats a poder-la canviar. I això és el que hauríem de fer. Precisament en aquest, m'encanta això, aquest desdibuixar les etiquetes. Realment és així. Totalment. I jo crec que des de Justícia Juvenil, amb Justícia Restaurativa, creiem que primer ha d'haver-hi un primer moment d'etiquetar, no? I és aquest, les regles del joc, oi? Per després, que també és un acte que necessita la víctima per ser reparada. Jo crec que a l'espai d'experiències ha sortit. No? Per després, com diu el Jordi, poder desdibuixar. Un exemple, que anem ara pel DSM 5 o 6, ja devem anar, no? Quin tenim? El 5? 5. Si mireu el DSM 5, que és el que estableix les malalties que tothom té, és brutal les etiquetes que es posen. I l'invenció, la construcció de malalties respecte al 4 és brutal. És brutal. Doncs, jo quan li explicava aquest desdibuixar a un psicòleg forense, em deia, diu, m'estàs fotent a la merda tota la meva feina en els jutjats. Jo li deia, no, l'únic que has de ser és no ser taxatiu i delerós i molt prudent a l'hora d'etiquetar. És l'única cosa que has de fer. Potser... Un segon només, perdó, perdó. Un segon. És que Madrid farà el públic. Això ho podeu fer molt vosaltres, perquè els juristes són molt més quadriculats. És així, no sé, ha sortit abans. Jo crec... Ho has dit tu, eh? No, no jo. He dit som. Jo soc dues coses, per tant, una miqueta de l'altra també ho tinc. Però jo crec que el sistema del dret classifica, tanca. I jo crec que això és la gran renovació que ve. La possibilitat de que altres professionals, com ha passat en moltíssimes professions, no estigui exclusivament en mans d'un sector que és com és i com dius tu, doncs tota la vida. I per tant, jo ho trasllado al públic perquè sé que el públic és molt variat. I jo crec que és que els canvis difícilment venen de dins. Els canvis sempre venen de fora. Tu vius amb la zona de confort. I amb la zona de confort és difícil que tu canviïs. El canvi sempre, sempre de fora. Sempre. Sí, enllaçant amb això, se m'acudia també un... potser un exemple en l'àmbit més col·lectiu sobre les etiquetes, no? I pensava en el canvi i en el moviment que es va produir en el procés del diàleg interruandès, en el que potser també estaria parlant de víctima substitutòria, hi havia persones que havien sofert pèrdues dels seus familiars directes, no? Havien assassinat el seu pare, la seva mare, el seu avi, el seu tiet, etcètera, etcètera. Alhora, la majoria d'elles eren refugiades a fora de Ruanda i es trobaven doncs, a diferents països d'Europa o d'Amèrica, etcètera, etcètera, o d'Àfrica. I després d'avançar en el procés de diàleg entre ruandès, en el que van intercanviar sobre intentar etiquetar en l'àmbit més col·lectiu el mal de la tragèdia ruandesa, què és el que havia succeït, quines eren les arrels d'aquesta violència sistèmica entre, en aquest cas, les dues o les tres ètnies que conviuen a Ruanda i tot això, van elaborar un document en el que s'establia bàsicament quines eren els mals arrels de la societat ruandesa que havien causat aquells episodis cíclics de violència per analitzar intentar aportar el que podia neutralitzar que allò es tornés a repetir. I aportaven coses molt interessants respecte del futur, no? Com adaptar
el sistema democràtic a la ruandesa, tenint en compte que una ètnia majoritària, una ètnia minoritària i les dificultats que això té amb un sistema majoritari electoral, realitzar una comissió de veritat i justícia i reparació en relació als crims produïts sistemàtics i tot això. Va arribar un moment que les dues o tres primeres edicions estava pràcticament participada per homes. I en una de les edicions hi havia una dona que va dir la propera edició d'aquest diàleg ha de ser de dones. Ha de ser una plataforma de diàleg femení de dones. I eren, en la següent va ser totes dones. I van portar com a la mateixa dinàmica en les altres edicions el mateix document de les etiquetes del que havien elaborat a nivell col·lectiu, del que havien considerat que s'havia de començar a parlar i dialogar a partir d'allà. Es va fer una primera ronda i va haver-hi una dona que es va aixecar i va dir jo no puc continuar. Jo no puc continuar amb tot això. Jo abans d'entrar en aquest document crec que hem de parlar de nosaltres, del que hem viscut, del que hem patit, del que ens ha passat a nosaltres i a les nostres famílies per poder entendre què és el que hi ha a darrere d'aquestes cares, d'aquestes mirades. No? I la dinàmica va canviar completament. Van estar parlant de les seves vides, dels seus marits, de les seus pares, de les seves mares, dels seus fills, de les preocupacions que tenien, de com això les havia afectat amb elles, com havia afectat a les seves famílies, als seus fills, com ho transmetien, el fet d'estar a l'exili i com vivien el contrast entre elles que havien viscut i en el país d'origen i les persones que havien nascut ja a l'exili, etc. I al final van acabar dient hem pogut fer aquest pas i van anar després al document i el van, diguem, compartir i van aportar coses totalment diferents del que havien fet els homes. I van acabar dient, però primer havíem de fer el pas i de fet va sortir amb un titular, hem plorat juntes. No? Havíem de fer aquest primer pas sent tutsis, sent hutus, sabent que havíem viscut experiències diferents, però que en aquest cas hi havia punts de connexió que en aquest cas les unia. Perquè sí que no ens has parlat, per exemple, amb audiències memorials, el que feu és justament que siguin tots els que han sigut víctimes de la situació política, no? Que es trobin i que parlin de la seva experiència. Exacte. Demanem o convidem a que les persones parlin en primera persona, des del seu angle, del que han viscut. Hi ha persones que, doncs, que això tenen 80 o 90 anys i van viure i recorden perfectament doncs, això, com van matar el seu pare o la seva mare o com van l'última audiència doncs, sortia un senyor que recordava com havia passat pel túnel a l'exili i tot recordant amb la ressonància de les imatges que tenim ara d'Ucrània, no? I que li recordaven en això. N'hi ha d'altres que ja amb segona i tercera generació ja recullen el que ells han patit com a transmissió oral i alhora intenten recollir també el que saben de memòria respecte del que han viscut doncs, els seus pares i els seus avis. No? O sigui que d'alguna forma també fan aquest reflex de víctima substitutòria o secundària, diguem d'alguna forma, de reflex de moltes coses que es van viure a nivell col·lectiu. No? Perquè el que parla Sant Joan de Vilatorrada o a Olesa de Montserrat o a Sant Boi reflexa el que va succeir en el poble i el que va succeir a la resta de Catalunya o d'Espanya alhora. I mentre hi ha, deies, no? Que, per exemple, hi havia a Olesa, em sembla, que només havien participat de cinquena generació. Quarta generació. Quarta, però que hi havia familiars que escoltar allò els havia reparat. Sí, perquè estaven sentats a la primera fila, vale. No? Els pares i els avis, sobretot. O sigui, per tant, segona i tercera generació estaven assentats. Clar, el fet de convidar a escoltar en públic aquests testimonis en primera persona genera que abans d'escoltar les persones que intervenen fan, volent o no volent, conscient o inconscientment, un treball previ amb les seves pròpies famílies.
han de parlar primer amb les seves pròpies famílies, rescaten coses de les seves pròpies famílies, rescaten maletes, rescaten cartes, rescaten testimonis, rescaten... no, això parla-ho amb el tiet, això parla-ho amb no sé què, no? Ja es causa, de fet, un rebombori previ simplement pel fet de dir, jo haig d'explicar no només l'experiència meva, sinó l'experiència que hem viscut a la família. I el fet de que, en aquest cas, doncs, siguin besnets, va provocar també el fet de que se sentissin convidats els pares i els avis que estaven sentats, diguem, a la primera fila, que també ho vivien de forma diferent, sent estan presents. Curiosament, en aquest cas, a diferència d'altres audiències memorials, en aquest cas també vam convidar a dir per què no puges a l'escenari amb el teu pare o amb el teu avi o amb la teva àvia o amb el teu, no? Amb el teu, la teva tieta. No? Si parles del seu testimoni, encara que ella o ell no vulgui parlar, per què no seus amb ella? I està present, i la fem present. A la resta d'audiències memorials això va ser possible. A Olesa no va ser possible, però estaven allà presents. I al final hi ha un moment tan important com per entendre'ns el que seria l'escolta formal, que és el diàleg informal que es produeix després de l'acte públic. En aquest cas convidem precisament, és a dir, que durant l'acte públic no hi ha possible intervenció, no hi ha preguntes, no hi ha intervenció del públic, no es poden interpel·lar entre les persones, però en acabar l'acte es produeix aquest diàleg a nivell de poble, per dir-ho d'alguna manera, amb piscolabis, etcètera, etcètera, en el que informalment les famílies parlen, els veïns parlen, parlen de les seves històries, m'he sentit reflectit, això al meu avi també li va passar, etc. Això és la màgia ordinària quotidiana del resilià, del qual així es desencadena els processos aquests de construcció. I és preciós. Jo crec que ens queden 20 minuts. Jo no sé si fer ja l'obertura al públic, perquè a mi em generen moltíssimes preguntes, però fem-ho extensiu. No sé si hi ha gent, suposo que hi haurà 1.000 preguntes a fer als ponents. Si no, jo puc continuar. Però animeu-vos, perquè realment és un luxe. Vosaltres? Perdó? La noia del folar vermell. Gràcies per lo de noia, perquè escolta. Bueno, per al·lusions, perquè crec que sóc l'única, o almenys la magistrada que hi ha a la sala. Ah, hi ha una altra. Bravo, perquè estava la Núria però ha marxat. Sí. Bé, la pregunta que es feia a l'Ester me la faig jo a diari. A diari. Vaig començar amb 20 anys amb un jutjat penal de funcionària de peu i 17 anys de fiscal i des del 2010 de jutge. I la pregunta me la faig cada dia. Per què no canviem? I la resposta me la donen també cada dia. Hi ha una resistència al canvi brutal i una administració de justícia, i en concret de justícia penal, completament ensimismada, que es mira a si mateix i que és precisament l'objecte perseguit. És com si contínuament només estiguéssim treballant per nosaltres, com si fóssim, no, hàmster a la roda, i que ens és absolutament igual qui són les víctimes, què els hi passa a les víctimes, qui són els infractors, què els hi passa, per què delinqueixen, què podem fer perquè no delinqueixin. Ens és absolutament indiferent, perquè l'únic que ens importa és començar el procés
i acabar-lo. I crec que aquesta és la base del fracàs de la justícia penal. No sé si estàs d'acord amb mi. Estic completament d'acord. Solucions màgiques no n'hi ha, no? Això ja... Jo el que crec és que és completament tancat. A veure, si jo miro altres professions, no sé, en medicina, no? Quasi tot és ara, diguem-ne, a través... El metge fa un paper, però l'enginyer, el telèmetre... Tot això per diagnosticar una malaltia ha obert completament les portes, i per les malalties de l'ànima, que dic jo sempre, estan també doncs, els altres professionals. No? I per tant, el concepte de medicina és un concepte tan ampli que està participat de moltíssims professionals. Nosaltres vivim tancats, absolutament tancats, en un món on l'etiqueta és el que val, perquè et sembla que l'etiqueta és la garantia. Eh? Llavors, si tenim aquí els juristes una etiqueta, no? És les garanties, les garanties. Les garanties estan bé, però no ho són tots. Llavors, amb la mesura que és un col·lectiu tancat en ell mateix, perquè em diran, hi ha forenses, hi ha algun equip tècnic, qui té el poder absolut és el jutge, finalment. No, la jerarquia està molt establerta i així s'està. No? Per tant, jo crec que l'única possibilitat de canvi és obrir escletxes, petites finestres, perquè el canvi vindrà de fora i vindrà. Però és que jo els he explicat el temps perquè, com que ho he viscut en primera persona i tu també, Carme, doncs et sap greu, no? Perquè veus que es va poder fer amb joves, que sobretot en aquell moment, me'n torno a anar 30 anys enrere, es deia que la delinqüència seria horrible. Que... Hi ha una data, per exemple, molt important. La mesura privativa de llibertat amb els joves, en 40 anys no ha canviat. Doncs és moltíssim, perquè té un 7% només. Significa, com deies tu al principi, no m'agraden les presons. Significa que es poden fer altres coses sense les presons, perquè és que si no estaríem en una delinqüència desbocada, que ni resiliències ni res, estaríem... I no. Per tant, significa que les coses es poden fer d'una altra manera i que fins i tot tenen millors resultats. Si això és possible amb un col·lectiu que per definició és molt difícil, sobretot en el tema de la violència, etcètera, etcètera, imagina't en el món adult. Però torno a dir, perdoneu que repeteixi, l'aire fresc ve de fora. Amb uns compartiments tancats on s'ha de fer i el que comptes quantes sentències fas, etcètera, etcètera, llavors és molt difícil de canviar. Ideològicament, jo crec que hi hauria més gent pel canvi. Ja no és tan estrany. Són temps de revolucions, eh? Són sí. Temps de revolucions. Ulrich Beck, el pare de la societat del risc, en el seu llibre pòstum, La metamorfosis, diu que els conceptes que avui en dia tenim com canvi, transformació, revolució, etc., ja no serveixen en els temps actuals. I ell deia, diu, l'única cosa que serveix és metamorfosis. I la metamorfosis és la metàfora central del resilià. Jo sempre considero que es poden canviar les coses, s'han de canviar, s'han de transformar. Són temps de revolucions, són temps de rebel·lions en tots els àmbits, sobretot els que són tancats per obrir aquestes, expandir aquestes escletxes. I poso un exemple brutal. Antanas Mockus va ser alcalde de Bogotà durant dos períodes i va aconseguir un miracle que és al·lucinant. Allà, en alguns països sud-americans, és molt difícil que la gent pugi i baixi dels autobusos a les parades. Això es porta problemes a l'hora d'establir horaris. Va fer fora 3.600 policies corruptes a la ciutat metropolitana de Bogotà i els va substituir per l'essència de l'art. Va posar mims per regular el tràfic i va aconseguir que els autobusos paressin a les parades i baixés la gent a les parades. El canvi és possible, i tant. Sí, de forma complementària, perquè sí... Molt, molt breu, molt breu. Ho dic perquè jo també sóc jurista i, de fet, sóc advocat penalista, no? D'origen. I aquesta mateixa pregunta, diguem, també me la faig des de fa molts anys, no? I segurament aquí és on podem fer, diguem, una mica el salt també simbòlic de la inversió en recursos humans i econòmics en relació a la guerra o a la pau. Diguem-ho així,
En realitat, el jutge o la jutgessa penal i el jutge com a tal és una figura que representa un avançament brutal respecte de les situacions anteriors. Substituïm la guerra real per una guerra simbòlica, teatralitzada, en el que hi ha una persona que decideix amb criteri i amb coneixement a partir d'etiquetes, etc etc. Però és un avançament brutal respecte de matar-se, no? Per dir-ho d'alguna forma. Això, segons el meu punt de vista, s'ha d'acabar transformant en el reducte minoritari. I s'ha d'eixamplar amb tot això. L'exemple paradigmàtic seria justament la mediació i la conciliació en l'àmbit juvenil, en el que si s'eixampla això, no vol dir que desaparegui, vol dir que hi ha una figura tutelar, diguem, que està allà i té tot el sentit de ser-hi, i hi ha professionals de diferents procedències que aporten aquesta possibilitat de reconeixement. Al final, seria amb clau col·lectiva, la inversió que fem com a humanitat en armament és brutal i ínfima en inversió en pau, en processos de pau. Si invertíssim de veritat econòmicament, esforços, energia, persones, material, etc etc, en tot aquest tipus de processos que estem definint, de mediació, de conciliació, de diàleg, acompanyant els mateixos processos formals que formen part d'un avançament com a humanitat, s'acabaria eixamplant això i s'acabaria convertint segurament el sistema de justícia penal i el sistema de justícia en allò que es necessita, sobretot pels processos en què les persones o els col·lectius, almenys hi ha una part que no està disposada a ser-ne conscient i a responsabilitzar-se del fet. Sí, jo volia comentar... Bueno, voy a hacer la mosca cojonera, perdonar-me, però que estic molt d'acord amb vosaltres, sobretot el que esteu comentant, però, clar, i amb tot el carinyo del món, Esther, però penso que també, o sigui, jo crec que amb la resistència social i amb el canvi social, de fet, gràcies a manifestacions i revolucions han canviat les coses, però també penso que hi ha una part de responsabilitat per part nostra, per part de les institucions. Jo treballo al Departament d'Educació, sé lo difícil que és la institució de canviar, però no sé, m'agradaria pensar que també es pot destruir una miqueta tot aquest sistema des de dintre, encara que sigui fent petites coses, no? Llavors, jo us insto d'alguna manera en que aquests petits vehicles de resistència que per aquí i enllà ja està sortit, que d'alguna manera entre tots i totes també intentem fer... A veure, els canvis aquests no vindran d'un dia per un altre, perquè per desgràcia costa molt i anem amb una tradició com molt, molt llarga, no? I jo aquí no sé, també penso que hi ha dos dones, el nivell de justícia està tot, perdoneu, els homes, però està molt masculinitzat i no sé si aquesta resistència també estaria amb aquest aspecte que suposo que vosaltres com a dones veus acostat estant al lloc que esteu, no? Suposo, m'imagino, eh? Però no ho sé, jo també penso i crec en aquest reducte de resistència que ojalà tingués, una vareta màgica no existeix, no? Ojalà la tinguéssim, no? Però també penso que les coses, o almenys jo ho visc així, d'alguna manera, ni per petita que siguis, poden canviar una miqueta des de dintre. A veure, potser s'ha plantejat en termes molt absoluts, perquè ho hem comentat moltes vegades. A veure, jo no ho he fet ara, jo sempre li dic el justícia. Jordi va riure quan ho va veure. Jo dic la justícia restaurativa i el justícia, perquè és un model de justícia masculí, masculí, masculí. I per tant, això és igual que hi hagi moltes dones ara que són jutgesses, etc. El model, la cúpula, el sistema, el model és el justícia. I per tant, és evident que el canvi ajuda per dins. Però alguna cosa... Quan dic de fora, no em referia tant a que no es participi, perquè aquí hi ha molta gent, per exemple, doncs, que uns venen del Departament de Justícia, altres d'un altre lloc. Referia més a les professions més clàssiques, perquè molts dels problemes venen també de la base i de la formació. La base i la formació hauria de ser molt més transversal i, per tant, si és més transversal, ja les coses van canviant. No? Em referia més aviat en aquest sentit. El primer acte revolucionari que jo recordo és quan era jove vaig posar una rentadora. Brutal.
A mi em sembla que un altre factor que pot influir en això és que es percep, igual que es percep la justícia juvenil com una justícia menor, es percep la justícia restaurativa com una justícia blana, que, bueno, per algunes coses, però des del punt de vista de el justícia, la justícia restaurativa és poca cosa. No? Jo crec que això es produeix per desconeixement. Amb el sistema de justícia juvenil tampoc és que des del principi tots els jutges i fiscals estiguin, bueno, tot i que els primers eren molt entusiastes, és veritat, però no necessàriament, vull dir, quan un arriba a justícia juvenil ve amb el vestit de justícia restaurativa. En canvi, el fet de conèixer els processos, de saber què és el que es fa, de veure que funcionen, de tenir contacte amb els mediadors que els expliquen els casos, de tenir contacte amb el psicòleg que li diu que el millor per a aquell cas és que vagi a justícia restaurativa i no a judici perquè té aquell perjudici si va, etc etc. És a dir, el fet de compartir una casa comú, no? Que una mica, Carme, obrir aquest ensimismamiento, jo crec que beneficiaria perquè quan un coneix la justícia restaurativa pots no estar d'acord amb els aspectes teòrics i pensar, però des del punt de vista vivencial i de veure l'efecte que té amb els infractors i les víctimes, doncs dubto que qualsevol magistrat d'adults digui això no serveix per res. No? Ah. Perdó, és que clar que hi ha gent, clar que som professionals que estem treballant als diferents àmbits i nosaltres, jo pertanyo al grup europeu de magistrats per la mediació, que estem reivindicant un altre model de justícia. Però de veritat, el canvi tardarà encara. Perquè si depèn de les persones, jo us dic, les persones que integrem el poder judicial no tenen absolutament cap consciència de necessitat de canvi. I crec que aquest és el principal problema. I no volen escoltar què és la justícia restaurativa perquè la resposta que rebo sistemàticament és «esto no es cosa nuestra». Els jutges et diuen, no, eso que lo hagan, però és que eso no és cosa nostra. A mi no m'interessa. No hay víctimas hasta que no hay una sentencia condenatoria. Clar, si és aquest el plantejament, no? Com, o sigui, com lluites contra los molinos? O sigui, és que és, no? Per això dic que, i clar que estic aquí, i clar que doncs portem molts anys defensant, però continuem tenint una resistència brutal dins de la carrera judicial i fiscal. I estic, us asseguro, rodejada de gent que no té ni idea de que existeix la justícia restaurativa. O sigui que jo dic, però com ho pot ser? I que, ah, que interessant això que dius, no ho coneixia. Però si l'Ester porta 30 anys parlant-ne, com és que no ho coneix? No? El meu poder de convicció deu ser baixíssim, no? Però em ve a la memòria els que em coneixeu també. La primera vegada que jo vaig parlar d'això al Consell General del Poder Judicial, un magistrat va aixecar i em va dir «Está muy bien lo que usted dice, pero usted es una pastorcita bucólica». I jo m'ho vaig trobar com una ofensa, que voleu que us digui. Perquè per mi va ser una ofensa. A més, jo m'ho havia preparat, que ho portava tot. Allò que quan vas a un lloc que ja saps que no és el millor, etcètera, etcètera. No? Llavors, és en la mateixa línia, potser ara no s'atreveixen a dir això, però és, això no va amb nosaltres. Nosaltres estem aquí per una altra història. Però és que paral·lelament, jo dic, com és que al segle XXI, a l'any 2022, les presons han canviat tan poc? Perquè l'essència de la presó és la mateixa. Una mica més maca, se'n fan algunes coses més, però la idea és tancar les persones. I vosaltres a la taula abans heu dit, i algunes persones que potser és un perill per la societat, jo no estic parlant de tot, però hi ha moltíssima gent que podria fer exactament altres coses sense estar a la presó, però moltíssimes. Quin és el meu diagnòstic?
es canviarà pel tema econòmic. Dubto molt que es canviï per conviccions quan la presó al final sigui tan cara i comenci a haver-hi una contesta social que digui les residències de persones grans són més barates que la presó, etc, etc, i amb una anelleta automàtica la puc controlar exactament igual, etc, llavors potser arribarà el canvi. Per la convicció, ho dubto. Disculpeu, però... Vale. No, jo, diguéssim, amb la mateixa línia, volia anar afegint que realment és un tema com de resistència. És a dir, quan parleu de la revolució, jo també porto, ara estic jubilada, porto 30 anys que em coneixeu implementant programes de mediació, primer en penal adults, i és veritat que nosaltres, quan vam començar aquí al Departament de Justícia, ens dèiem a l'equip de mediació penal, llavors dèiem, i a l'equip de màrqueting, perquè anàvem a visitar els jutjats i el que fèiem era contínuament màrqueting, vendre el producte, perquè contactessin tota l'oficina judicial, principalment els magistrats i els lletrats, però tota l'oficina contactessin amb la bondat d'aquest model de canvi. I això és un tema que no té fi, perquè realment el canvi desitjable, la fantasia de que el canvi vindrà de dalt, bueno, no sé, es pot esperar, però el canvi l'estem fent des de dintre. Tots els que portem aquests microprogrames, que els treballem, que veiem lo important que és per les víctimes, que també pels infractors, perquè el canvi està en el procés, no? Bueno, només vull dir fer aquesta aportació i ànim, perquè hem fet molts canvis, han sortit molts programes nous, han passat moltes víctimes, molts infractors, i això és el que ens ha de donar l'energia per continuar. Només volia fer això. A mi m'agradaria fer un... Ja que has esmentat aquesta trajectòria de la mediació, hauríem d'aprendre i no repetir els mateixos mals. Ho dic perquè tots sabem com ha acabat la mediació i ara pot passar amb la justícia restaurativa tres quartos de lo mismo. Diu, en aquests moments, a l'àmbit pedagògic, ja es fan cursos de resiliència, de mindfulness, d'intel·ligència emocional i de justícia restaurativa. I aleshores dir, volarem estar al final de la calle, amb la qual cosa compta, a veure si que m'ha pres, hauríem d'haver pres i fer coses diferents. Hola, què tal? Escolta'm, a veure, jo em pregunto, jo fa poc que estic més així en contacte amb la instància judicial i perquè vaig a compareixences amb els joves i tal, i a mi hi ha una cosa que em pregunto jo, i és que clar, potser el que passa també és que tots els magistrats i tot això estan instal·lats en un, com diria jo, en una bombolla, no? que bueno, la seva pròpia funció fa, no? El poder que tenen, és poder, i marca una distància que moltes vegades els deu fer difícil fer-se conscient del canvi que necessiten per poder-se obrir a una justícia més restaurativa, més, no sé com dir-li, més propera a la víctima, el que dèiem. Per què delinqueix? Qui és aquesta persona? Tu quan treballes amb joves ràpidament veus que comença a ser la víctima ell. O sigui, tots són víctimes allà, no? El que passa que, clar, l'etiqueta es necessita per diferenciar la víctima del delicte de... però tots són, molts joves són fruit de processos de víctima, de que han estat víctimes i són víctimes. Llavors, clar, si no ens obrim en aquestes maneres diferents de veure les coses, en aquestes necessitats diferents, i ens instal·lem en un lloc de confort que ens proporciona aquesta distància que tenim cap a tots els professionals, inclús les víctimes i els joves i els penats, o els delinqüents adults, és difícil que se't generi una necessitat de canvi. És molt més fàcil quedar-se en el... Llavors, clar, això es va perpetuant. Aquesta, bueno, és una reflexió que m'he fet jo, no? Instal·lar-se en un lloc de poder i distanciar-se tant, personalment i humanament, doncs et pot fer que no et qüestionis, no? Moltes coses, i que no necessitis tu canviar. Per què necessita canviar el magistrat o el poder judicial? Per què necessita, no? A veure, jo m'agradaria acabar perquè si no acabem una mica pessimistes, no? Clar que s'han produït canvis i és veritat, Carme, que segurament doncs, no és exactament igual. El que passa és que segurament cal una empenta molt més gran
I a vegades, com has dit tu, doncs, cal a lo millor una mica una revolució més valenta, cal avançar amb més força, cal fer-ho amb molta més intensitat o cal que existeixin moltes més persones convençudes de que això és un bon camí. Jo he començat a parlar de l'economia perquè em sembla que és el que pot ajudar. Bèlgica en aquests moments està llogant, Holanda està llogant presons a Bèlgica. Els països escandinaus ja són petitíssimes. S'estan fent petits pisos per les dones perquè ja es comença a pensar que no cal les presons de dones. Per tant, doncs, segurament la influència també arribarà aquí, no? Però cal que li posem molta imaginació, molta força i molta revolució. I artivisme. L'art és una de les eines principals del resilià. Si me permitís, yo también me gustaría que no acabáramos deprimidos todos por cómo está la situación en justicia. Primero agradeceros mucho esta charla, porque a los jubilados que hemos venido hoy de, así como de oyentes para reencontrarnos con las amistades de tantos años, pues ha sido un gustazo. Pero yo creo que sí que el cambio es posible. Yo me pregunto, si en los pasillos de los juzgados no hubiera tantos expedientes amontonándose durante meses, si la gente no estuviera absolutamente desbordada, porque los hemos visto a todos los compañeros administrativos, funcionarios de los diferentes juzgados, fiscalías, etcétera, con una cantidad de expedientes a solucionar que es una cosa imposible, porque yo creo que es absolutamente imposible, ¿no? Tal vez tendrían más tiempo pues para plantearse otras cosas. Entonces, no es solo una cuestión de mentalidad, también es una cuestión de que pueda entrar oxígeno, y el oxígeno solo entra cuando hay espacio libre. Y si el espacio está completamente ocupado por expedientes que van acumulando polvo y que pasan a yo qué sé, juicios que tardan años en salir, expedientes dificilísimos de gestionar, etcétera, etcétera, pues yo creo que si se destinaran de verdad muchos más recursos para que no estuvieran tan colapsados todos nuestro sistema judicial, nuestro sistema penal, algo empezaría a cambiar. De hecho, en justicia juvenil también lo hemos padecido, porque yo recuerdo en los primeros tiempos que nos decían el 10% de los menores que atendemos en centros disponen del 90% del presupuesto de justicia, o sea, era inversamente proporcional. Y la apuesta por la justicia restaurativa, que nosotros llamábamos entonces conciliación reparación, Esther, y que nunca llamamos mediación hasta que empezó a sonar la flauta, realmente la apuesta vino de dentro también, no solo vino de fuera. Sí que es verdad que estuvimos mirando modelos externos, pero desde dentro había un grupo de personas que nos lo creímos, apoyados por fiscales, apoyados por jueces, al principio muy entusiastas, pero es que nos lo creímos, porque palos en la rueda nos pusieron un montón, porque también éramos los abracitos, los que, ay, sí, pobre nen, ay, los pobres nanos, ¿no? Y los que hemos tenido oportunidad de ir a la escuela judicial a dar alguna charla sobre el tema de la justicia restaurativa, que entonces decíamos reparación, conciliación, yo me he oído decir por uno de los jueces de menores que se estaba formando, esto que acabas de contar, yo no me lo creo. Y entonces yo le dije, tú no te lo crees, vente conmigo, yo te reto, vente conmigo, vente y haz unas cuantas mediaciones conmigo, después hablamos. O sea que yo creo que sí que el cambio es posible, pero se necesitará más recursos y gente que se crea que lo que está haciendo puede cambiar el mundo, porque si no... La fórmula es fácil, dins, més fora, més recursos. Revolución. Y entusiasmo, y creérselo y contar con profesionales que tengan la formación suficiente para poderlo llevar a cabo. Gracias. Jo només tancar aquest espai, com deia l'Anna, i com hem començat aquesta jornada, abans de donar-li pas a la cloenda, que la farà la Lídia Llora Mascarell, cap de servei, només reprendre una mica el que hem dit a l'inici, que justament justícia juvenil ha impulsat, però la justícia restaurativa s'ha anat impulsant i ha anat guanyant justament pels mediadors, pels que creiem
amb la justícia restaurativa. La víctima substitutòria al final és un granet de sorra que el que pretén, que és resultat del canvi que hi ha hagut, que visibilitza i dona un paper a la víctima, per això és possible plantejar-se això, i que torna a obrir-ho a la comunitat. Vull dir que la víctima substitutòria, és veritat que no tothom hi pot participar com a tal, però el que pretén és obrir-ho a més víctimes i obrir-ho a la societat. Només volia tancar-ho amb això. Bueno, moltes gràcies per haver vingut.